Albert Guinovart va ser l'elegit per compondre Maricel el 1988. Tenia 26 anys. Com ja sabeu, ja fa força anys que vam estrenar el primer Maricel al 88 i vaig accedir a través d'una petita prova que vam fer a la cançó d'Osman i el Cor d'aigua per pietat. De fet, aquesta cançó d'Osman, que em va permetre guanyar el concurs, després la vaig canviar absolutament, o sigui, no té res a veure la que vaig fer primeres amb la que després ja es va estrenar. Clar, el primer Maricel jo sabia qui havia de cantar tots els papers, o sigui que vaig fer una música molt ad hoc per tots els cantants. Llavors, el paper de Hassen, per exemple, que el feia el Joan Crosas, jo el vaig conèixer cantant blues. Llavors vaig fer un blues en la primera estructura de la cançó, cosa que després en la segona producció ja no tenia molt sentit, perquè ja no era ell. Llavors vam tornar a canviar la melodia del principi. Doncs bé, ara acaba de sortir aquesta nova versió de partitura que he facilitat la part de piano perquè tothom deia que era molt difícil la primera que havia fet. Si mireu, per exemple, tots els acompanyaments del Per què he plorat, aquí hi ha molta nota, no? I aquesta ja es veu només obrint i mirant doncs, que l'acompanyament és molt més senzill, no?